Hola, hola, canyagistes! Desitjo que heu començat el 2022 amb salut i noves lectures. Aquest any us heu fet el propòsit de viure més literàriament, ja sigui descobrint noves històries, estant al dia de tot el que es cou al món del llibre o connectant amb altres lectors? Doncs avui us porto 3 plataformes per a totes les edats que no us podeu perdre. Començo pels més petits, recomanant-vos la plataforma El Planeta dels Contes, impulsada per la Fundació La Roda d'Accions Culturals i del Lleure. Aquesta entitat treballa incansablement des del 1977 per afavorir, a través de la cultura, la transformació i la cohesió social allà on fa més falta. I, de fet, el 2001 va rebre la Creu de Sant Jordi per la seva feina, entre d'altres premis. Doncs bé, El Planeta dels Contes és una plataforma telemàtica que ofereix una varietat de contes, cançons i espectacles en llengua catalana. Titelles, stop motion, curtmetratges, contacontes... Un entorn digital segur i fiable amb perspectiva inclusiva, de gènere, mediambiental, de consum responsable, de diversitat familiar i intercultural. Han adaptat la web perquè pugui ser accessible des de telèfons mòbils i tauletes. I també fan servir la plataforma de YouTube Kids perquè els continguts siguin accessibles des de la televisió. En general, volen que sigui un recurs per compartir moments màgics i aprendre conjuntament valors. A més, també busquen la participació dels infants per convertir-los en protagonistes de les seves pròpies històries i donar visibilitat a les seves experiències i preocupacions. La intenció de la Fundació La Roda és poder actualitzar la plataforma a principis d'aquest any amb nous contes relacionats amb el dol. I també els encantaria incloure contes en llengua de signes per fer la plataforma més inclusiva i diversa. Però com que depenen de diverses subvencions, han iniciat una campanya de donacions a migranodiarena.org. A la descripció trobareu l'enllaç. El seu llibre .cat és una associació sense ànim de lucre creada per promoure el llibre en català. La seva plataforma, amb la que jo col·laboro, us permet subscriure-us a butlletins gratuïts per descobrir tots els llibres que es publiquen en català, obres originals i traduccions. Per fer-ho, senzillament heu d'introduir el vostre correu electrònic i seleccionar quins temes us interessen. D'aquesta manera, cada mes rebreu per correu les fitxes de les novetats registrades a les bases de... D'aquesta manera, cada mes rebreu per correu electrònic les fitxes de les novetats registrades a les bases de dades de l'ISBN sobre els temes que hàgiu triat. I al cap d'un temps també les podreu consultar al nostre arxiu cercant per temàtica o per títols i autors. El seu llibre és un homenatge a Jaume Aymà Mallol, pioner de les edicions en català a la postguerra, lluitador per la llengua catalana, el catalanisme, la cultura i el llibre en general. De fet, al canal trobareu un petit reportatge sobre la seva tasca, que vaig gravar el 2019 per celebrar l'exposició Les edicions Aymà, l'art de sobreviure, a la Biblioteca Jaume Fuster. La veritat és que estic molt contenta de com ha evolucionat aquest projecte, sobretot perquè amb el temps hem afegit la categoria Llibres per a joves per separar la literatura juvenil de la literatura infantil. I potser més endavant, doncs, fins i tot podrem desgranar l'apartat de literatura per gèneres i actualitzar la nostra web. Però per això ens falten recursos i voluntaris. Així que si esteu interessats en donar-nos un cop de mà, no dubteu a posar-vos en contacte a elseullibre@gmail.com. Ah, i no oblideu seguir-nos a Twitter i Instagram. Si parleu d'alguna de les novetats del mes, etiqueteu-nos i ho compartirem. Atenció, perquè us porto novetats sobre l'Associació de Joves Lectors Catalans. Ja tenim l'app oficial de socis publicada a la Play Store per als usuaris d'Android. Tot i que l'app és exactament igual que la versió web, us enviarem notificacions cada cop que pengem una nova entrada al blog, un nou esdeveniment literari, una nova versió de l'app. Així que, si no us voleu perdre res de res i teniu ganes de participar a la comunitat des del vostre mòbil, descarregueu-vos l'app Socis Joves Lectors Catalans. Estarem molt agraïts si la feu servir i compartiu suggeriments, problemes, millores... Si voleu saber més sobre l'Associació de Joves Lectors Catalans, aquí us deixo el reportatge que vaig fer el mes passat. I fins aquí...
I fins aquí el meu primer tastet d'enguany d'iniciatives fantàstiques que no us podeu perdre. Quines em recomaneu vosaltres a mi? Us llegeixo els comentaris. Adéu!